A la pública aprenem a respectar-nos. A la pública hi cabem tots i totes. A la pública tothom hi pot dir la seva. A la pública ens formem integralment. A la pública despertem l'esperit crític. A la pública fomentem la curiositat. A la pública aprenem a viure. A la pública aprenem a somiar. A la pública som diversos, però som iguals. A la pública valorem els que l'han lluitada. A la pública estem al dia. A la pública mirem més enllà. És la de tots i totes. És la de tots i totes. És la de tots i totes. Som la pública. Som la pública. Som la pública.